Vol dir donar a conèixer als nens i les nenes llibres, documents, eines per llegir i donar-los a conèixer tants documents com sigui possible, tants llibres com sigui possible, molt variats, de molts autors, de molts il·lustradors, i això feu des que són molt petits. És perquè perseguim com a objectiu que els nens siguin lectors. Que els nens siguin lectors, però no només que siguin lectors mentre són petits, mentre estan a la primària o a la secundària, sinó que siguin lectors de per vida i que siguin lectors selectius i crítics, que sàpiguin triar les seves lectures. Per tant, la finalitat de l'animació a la lectura és donar-los una gran quantitat d'eines de lectura perquè arribin a ser lectors selectius i crítics. Té d'especial que entre la lectura com una diversió. Però, a veure, abans que entri com una diversió s'ha de fer la feina de llegir. El nen ha d'aprendre a llegir i a escriure i ha d'estar motivat. Per això l'animació a la lectura ha d'estar motivat per emprendre aquesta tasca tan difícil que és la lectura. Quan està motivat, si veu que la gent, els adults que hi ha al seu entorn, sigui la família, siguin els monitors, siguin els professors, tenen preferències per la lectura, tenen com un repte el llegir, el saber llegir, et donen prestigi als llibres i a la lectura, llavors els nens també senten aquesta necessitat. I és clar, l'animació és fer-los entrar tot això que comporta la lectura i el llegir i l'escriure després, fer-los entrar d'una manera més aviat lúdica, més aviat divertida. La lectura té tots els valors del món, ens ajuda a entendre'ns a nosaltres mateixos, ens ajuda a entendre els altres, ens ajuda a viatjar, ens ajuda a ser compassius, a ser comprensius. La lectura té molts valors, molts valors. I ens ajuda a una cosa que és molt important, a tenir paraules per defensar-nos. A Catalunya podríem parlar des de començaments del segle XX, quan es van instaurar les biblioteques públiques de la Generalitat. En aquell moment, a les biblioteques públiques ja es va pensar, perquè tenien el model dels Estats Units i tenien el model de França, ja es va pensar que una de les coses que s'havien d'incloure eren llibres per nens i, a més, que s'havia de fer l'hora del conte. Aquí a Catalunya i a la resta d'Espanya també vam començar una mica tard amb referència als Estats Units, per exemple, o a tot el món anglosaxó. Sí, evidentment, perquè primer hem de tenir en compte que si bé és veritat que anàvem molt avançats a Catalunya i en alguns altres llocs d'Espanya, anàvem molt avançats quant a educació, quant a lectura i quant a biblioteques escolars. Recordem, per exemple, les traduccions d'obres de la literatura universal fetes per Riba, per Carner, per tota aquesta gent que ells mateixos escrivien per nens, però a més ens van portar obres com Pinòquio, Alícia en Terra de Meravelles, etc. Després, tota l'època de la Guerra Civil i el franquisme va aturar tot això. Ho va aturar de tal manera que l'índex d'analfabetisme al nostre país era molt gran. Al nostre país, però arreu de tota Espanya. Potser no tant a Catalunya, però també. I teníem a Catalunya un altre problema, un altre hàndicap, i és que a les escoles no podíem llegir amb la nostra llengua, havíem de llegir, tot ho fèiem en llengua castellana, per tant, els nens havien de fer un esforç suplementari per aprendre l'altra llengua quan a casa es parlava el català. Llibres en català estaven prohibits, no es podien publicar i s'ha tardat molt en recuperar tot el que és la lectura i l'animació a la lectura. Perquè no es pot fer animació si no hi ha producció. Encara estem coixos. Hi ha fet molt el fet que les grans superfícies tenen llibres,
Llavors les famílies poden anar a comprar el cap de setmana i passen pels diferents departaments i també passen per un departament de llibres que són atractius pels nens, sigui perquè els han vist per la televisió, sigui perquè els han vist a la biblioteca de l'escola o a la biblioteca pública. Tenim moltes biblioteques públiques que estan treballant d'una manera molt eficaç la lectura i l'animació a la lectura, i també tenim en aquests moments famílies joves que ja són lectors als pares. Aquesta situació ens la trobem ara i no ens l'havíem trobat fa 10 anys. Els pares ja són lectors, els pares han tingut unes preferències d'autors, d'editorials, de títols, de temes, de gèneres, i aquestes preferències intenten traslladar-les als seus fills. Això és molt important. L'administració ha de posar a l'abast de la població moltes biblioteques i molt ben assortides, amb tota mena de documents, perquè la població d'aquella zona tingui al seu abast tot el que necessiti per potenciar el seu creixement personal i cultural. L'administració és la primera que ha de fer això. És evident que el nen aprèn a estimar els llibres, aprèn a estimar la lectura i aprèn a fer-se lector si la família hi ha una actitud positiva davant la lectura i el llibre. A la família, indubtablement. La família és la que fa lectors. La família, fixa't, si un pare i una mare, abans de tenir la criatura, li fan el carnet de biblioteca, van a la llibreria, li llegeixen trossos de contes, poesies, llibres, li expliquen històries abans de néixer, aquest nen probablement està més capacitat per arribar a ser lector que no pas un nen que no ha tingut tot aquest acomboiament abans de néixer. Des de tots els àmbits. I tant de bo la nostra societat, les nostres administracions, les fundacions, les associacions fossin conscients que es necessiten llibres en qualsevol àmbit de la nostra vida. Tant de bo als centres de lleure hi hagués biblioteques ben muntades, biblioteques que s'anessin esporgant per treure les coses obsoletes i anessin creixent perquè hi hagués un pressupost anual, semestral, trimestral, és igual, per créixer, per introduir novetats. Tant de bo hi hagués intercanvi entre els centres, entre aquestes biblioteques dels centres de lleure i les biblioteques públiques, perquè és veritat que a vegades no es pot comprar tot i es poden fer préstecs d'unes biblioteques a les altres. Tant de bo els centres que tenen, o no sé com dir, aquestes ludoteques que acullen a nens petits per passar una estona, també tinguessin unes biblioteques adequades a les necessitats d'aquells nens, perquè no només pot ser que tinguin ganes de jugar, sinó que hi hagi un moment que vulguin estar tranquils mirant un llibre d'imatges. Tant de bo a tot arreu, a les llars d'avis, a tot arreu hi hagués biblioteques ben preparades, ben nodrides, hi hagués pressupost per comprar llibres, perquè la lectura és una necessitat durant tota la vida. Oh, i tant! Es pot treballar fins i tot els llibres de coneixements. Hi ha nens que no són lectors de narracions, sinó que són lectors de moltes altres coses, lectors de revistes, lectors de còmics, i a vegades quan són petits, quan són primers lectors, s'arriba a que siguin lectors globals començant pels seus propis interessos, per allò que els agrada més. Hi ha nens que són lectors de poesia, hi ha nens que són lectors d'enciclopèdies. És curiós, però totes les lectures són bones. La lectura del diari, per exemple, ensenyar-los a llegir el diari, ensenyar-los a llegir un mapa en un centre d'esplai pot ser molt interessant, perquè feu excursions amb els nens. Un plànol de la ciutat, un mapa, és interessant. I a partir d'aquí buscar guies turístiques sobre aquella zona que aneu a visitar. Tot això és lectura.